FGC, el material motor i mòbil, és el nou llibre de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. El seu autor, Carles Salmerón, és historiador i un expert en transports. Ja ha publicat 40 llibres sobre aquesta temàtica. Ens feia molta il·lusió presentar-lo a Sarrià, primer perquè en certa manera és l'inici dels Ferrocarrils de la Generalitat. Ara fa 150 anys, el 23 de juny, i tan sols 5 mesos després del metro de Londres s'inaugurava el tren de Sarrià. De Sarrià és la primera línia dels Ferrocarrils de la Generalitat. Aquest llibre vol mostrar la cara desconeguda dels ferrocarrils i donar a conèixer la història i les característiques de tots els seus vehicles. El que més m'ha sorprès ha sigut la varietat. No m'imaginava, i mira que havia fet i escrit molts llibres sobre el tema, però no m'imaginava que hi hagués encara avui en dia tanta varietat. Per exemple, el camió de Núria, doncs hi ha vagons per portar menjar, hi ha vagons per portar el gasol, hi ha vagons per portar ciment, per portar pedra, per portar cavalls. Perquè clar, pensant que el camió de Núria tot té que anar per tren, perquè no hi ha accés per carretera al santuari i és un lloc que hi va molta gent. El llibre s'ha fet a partir de dades oficials, però també ha calgut molt treball de camp per fer una descripció acurada dels més de 100 vehicles de la companyia.